Jo sóc el Carles, Carles Xifra. Sóc ambientòleg, he fet ciències ambientals i sóc d'aquests intrusos en el món de l'educació. La meva passió per l'educació ambiental, l'educació per la sostenibilitat, em va fer entrar a les escoles, en els claustres de mestres, i intentar doncs, promoure altres maneres d'educar, sobretot en temes ambientals. D'aquí una mica se'm va despertar doncs, tota la passió que em provoca la didàctica, i sobretot la didàctica de les ciències, que era el meu camp. Val? En tot cas, doncs, la vida et va portant per camins i he anat a parar doncs, a la Fundació Catalana d'Esplai, on som una entitat que ens dediquem bàsicament a treballar el lleure educatiu i de qualitat pels infants i els joves, enfortir el teixit associatiu i lluitar per la transformació social. D'aquí doncs, sorgeixen diverses propostes. Bueno, la Fundació, us recomano que entreu a la web, doncs, té molts projectes, moltes històries, i una d'elles és l'impuls i la innovació en metodologies educatives que intentem aplicar en el lleure i en els altres projectes que desenvolupem. I el que vinc a portar-vos aquí una mica és aquesta metodologia de l'aprenentatge i servei, i per tant vinc a fer una mica de comercial, de motivador, i en tot cas doncs, demanar-vos que us seguiu complicant la vida, perquè sempre apareixen coses noves que val la pena doncs, intentar-les explorar. Com a educadors, jo crec que tots portem una maleta amb moltes eines, i avui el que vinc a portar és un tornavís nou. De fet, no sé si és nou. Quants de vosaltres heu sentit parlar d'aprenentatge i servei? Podeu aixecar la mà? Quants n'heu llegit i sabeu el que és? Podeu aixecar la mà? I quants heu participat en un projecte d'aprenentatge i servei? Amb això em faig una mica la idea i intentarem adequar la xerrada des d'aquest punt de vista. Perquè no sigui una xerrada i sigui tan monòtom, doncs podeu aixecar la mà a qualsevol moment, interrompir-me i comentar el que penseu del que estigui dient o si teniu algun dubte. Jo us recomano que ho fem ara i no ho fem al final de tot. Igualment pel temps, és a dir, no sé si anem bé de temps o no, m'ho aneu dient també. És massa fàcil trobar per internet imatges d'un principi de segle bastant gris que estem tenint ara, no? On una banda de la crisi econòmica, financera, política, de representativitat ambiental, les situacions d'injustícia doncs cada cop són més evidents i es fan massa grans. Per tant, quin paper tenim com a educadors i quin és el paper finalista de l'educació? Jo crec que aquesta pregunta, que segurament us l'heu fet des de fa molts anys, és la cosa que no hauríem de poder oblidar mai. Tots els mecanismes que posem, totes les institucions que creem, totes les metodologies que apliquem, al servei d'aquest any, de la resposta d'aquesta pregunta, en el fons. Hi ha maneres de contestar-la. Aquí no sé, això ja és més ideològic de cadascú. Per mi, la finalitat de l'educació, o una de les finalitats de l'educació, doncs és ajudar a formar persones capaces de transformar i de millorar el món. Per tant, aplicant evidentment els seus coneixements. I ens caldrà una educació que treballi coneixements, però que treballi sobretot capacitats i voluntats de millorar la societat. Amb aquesta idea, jo crec que encaixa molt l'aprenentatge i servei, però també encaixa allò que havíem sentit a parlar ja, i sentim parlar encara, tot el que és l'educació per competències, el treball per competències bàsiques. No? Hi ha moltes coses que ens situen en un canvi d'època, moltes. Jo n'escollo tres i les aplico a l'educació. Jo crec que estem en un moment on ens fa falta més que mai participació activa dels ciutadans.
la representació que teníem fins ara no ens serveix. Avui estem amb 2 anys del 15M i el títol de la jornada, jo crec que no sé si estava fet expressament o no, però encaixa perfectament. El que ens calen són ciutadans amb ganes i capaços d'actuar. Estem en un model econòmic molt diferent. Abans, no sé, els nostres pares doncs, buscaven un lloc o es formaven per un lloc de feina i mantenien el lloc de feina durant tota la vida. Crec que és absurd intentar preparar alumnes, intentar preparar infants i joves perquè mantinguin la feina més de 5 anys seguits en un lloc. Ens interessa gent que passa de ser flexible, d'aprendre constantment i de situar-se en un món laboral completament diferent. I això que comentàveu ara del món virtual, estem en una muntanya d'informació. Ens interessa donar més informació a les persones o ens interessa formar persones amb capacitat de buscar-se la informació i ser capaç d'interpretar-la? Si ens situem des d'aquests 3 eixos, jo crec que ens canvia una mica l'èmfasi de les activitats educatives que plantegem. Ens anem de la bona conducta a fer l'èmfasi a la iniciativa de les persones, de buscar experts o d'intentar formar experts en intentar formar persones capaces de resoldre els problemes, diferents dels que havien estat preparats. Passem d'una formació inicial molt completa i tancada i acabada, que acaba, a una formació que és per tota la vida. D'aspectes aïllats, a un aspectes formatius en xarxa, i d'un aprenentatge individual i passiu doncs, a un aprenentatge en equip i actiu. I aquest esquema que us poso aquí, jo crec que fa coincidir aquestes visions del treball per competències, la visió de Delors amb el seu informe de l'educació és un gran tresor, i el que podria ser l'aprenentatge servei que en parlarem ara. Una educació orientada a l'acció, on hi ha 3 potes molt importants: el saber, que fa referència als coneixements, totes les idees clau, les idees forces que porten coneixements específics de procedimentals, actitudinals, etc. Un saber ser i un saber conviure, on entren en joc valors, maneres de fer, i un saber fer, que implica capacitats tècniques i habilitats: comunicar, cooperar, experimentar, organitzar-se, calcular, etc. Per tant, què és l'aprenentatge servei? O d'on sorgeix això? El 2003, ara fa tot just 10 anys, vam tenir la sort, unes quantes persones, de conèixer l'Alberto Croce, un argentí, em sembla que és president de la Fundació CES, que acabava de fer un llibre i estava per aquí a Barcelona presentant-lo, que es deia Des de l'esquina. Us el recomano, un llibre molt petitet, que de fet no sé quina editorial és, perdoneu. Així que després us el busco. L'Alberto ens va començar a parlar de l'aprenentatge servei i què estava passant a Argentina. Us recordeu el moment del Corralito, bueno, que estava amb molt crític a Argentina fa 10 anys? Doncs tenia tot un grup de joves expulsats del sistema educatiu formal que no hi havia manera de reincorporar-los. Xavals que, doncs, que havien... Que, bueno, totalment... que no sabien llegir, etc. Situació d'exclusió social totalment identificada. Amb aquests xavals van començar a treballar quines eren les seves necessitats locals de barri. Els joves van identificar que en el seu barri, per exemple, no hi havia biblioteques. I van decidir, com a joves, muntar unes biblioteques ambulants. Van construir amb fustes uns carros, aprofitant també carros de compra, els van fer molt grans, van aconseguir llibres i van començar a passar pels barris amb aquests carros, arrossegant aquests carros amb els llibres i repartint-los per les cases. D'aquí va sortir la necessitat d'ells mateixos de controlar aquests llibres que deixaven, a qui els prestaven, quan els tornaven, etc. Doncs, fins i tot van començar a fer funcionar un programa informàtic, no sé si era un Excel o saber què era, de préstec de llibres. Es van adonar que els llibres que deixaven
o que els deixaven a les cases, no es llegien a casa, i per tant van començar ells mateixos a demanar formacions sobre lectura i comunicació, i van acabar fent interpretacions dels contes per cases de nanos del seu barri. Clar, d'aquesta necessitat o d'aquesta idea una mica boja que van tenir aquest grup de joves, van sortir tot un conjunt de beneficis pel barri, perquè evidentment va ser un programa molt ben acollit per tota la gent, però sobretot van sortir uns aprenentatges brutals per aquells joves, perquè van haver d'autoorganitzar-se i aprendre moltes coses per poder portar a terme aquell projecte. Quan ens va explicar aquesta experiència, vam dir, ostres, això pinta molt bé, i no només per nanos expulsats del sistema o per persones expulsades del sistema, també pot pintar molt bé per processos educatius més normalitzats. I vam intentar fer l'esforç d'agafar aquests punts que hi havia aquí al darrere, aquests trets bàsics, aquests principis educatius, i portar-ho a activitats que ja estàvem fent aquí a Catalunya, en diversos àmbits. I el resultat, doncs, són aquestes coses que anirem veient a partir d'ara. En tot cas, no és un invent català, ni molt menys, ni és un invent. S'està fent a molts altres llocs, a molts altres estats, a molts altres països, i aquí a Catalunya, doncs, portem 10 anys anomenant-ho així. Això no vol dir que no ho féssim abans. Què és l'aprenentatge i servei, doncs? Un servei a la comunitat? No exactament. És un aprenentatge pràctic? No exactament. No es tracta de anar a recuperar un bosc cremat, o no es tracta de sortir a fora a aprendre com són les escorces dels arbres a partir d'un treball més pràctic. Es tracta de combinar aquestes dues coses, possiblement. Una definició molt senzilla seria aprendre coses a través d'un servei a la comunitat, i una definició més completa, doncs, seria una proposta educativa o una metodologia que combina processos d'aprenentatge i de servei a la comunitat en un sol projecte, de forma ben articulada, intencionada, i que es fonamenta en la participació de les persones i en les necessitats reals del seu entorn. És a dir, un projecte educatiu amb utilitat social. No deixa de ser el pa amb tomàquet. El pa i el tomàquet són dues coses que, posades una al damunt de l'altra, segueixen sent pa i tomàquet. Però, miracles de la vida, quan es frega el tomàquet amb el pa, es converteix en el pa amb tomàquet. I el tomàquet enriqueix el pa i és diferent que juntar-ho. Doncs no deixa de ser això. L'aprenentatge enriqueix el servei a la comunitat, i el servei a la comunitat és el que dona sentit i el que motiva l'aprenentatge de les persones que hi participen. És un invent? No. Possiblement ho hem fet moltes vegades, ho estàvem fent abans de fa 10 anys enrere, i moltes persones que no ho saben ho segueixen fent. Què passa? Que a l'hora de posar-li el nom a una metodologia educativa et força avaluar certs aspectes d'aquesta metodologia, per tant, a millorar determinats projectes. I el que us demano, o el que us dic, és: provem aquesta metodologia, funciona, jo crec que sí que funciona, i a la vegada ens incorpora aspectes que ens milloraran les coses que ja fem. Possiblement la millor manera de començar és amb un exemple, i amb un exemple que té a veure també amb el que estàvem parlant fins ara, amb la bretxa digital, les noves tecnologies. El projecte Connecta Jove és dels projectes que vam començar després de conèixer l'Alberto Croce. Les primeres pluges d'idees de què fer per impulsar projectes d'aprenentatge aquí a Catalunya, doncs va sortir aquesta idea de fer el projecte Connecta Jove. Detectem una necessitat social molt important, brutal, que és superar o reduir la bretxa digital. Estem en un món on les noves tecnologies avancen a una velocitat que moltes persones no poden seguir, sobretot les persones grans. Creiem que és importantíssim que ningú quedi exclòs
per no saber utilitzar les noves tecnologies. Noves tecnologies, em refereixo ja només a l'ordinador i als programes bàsics. Però també podrien ser els mòbils, ara. Fa 6 anys, quan vam pensar aquest projecte, els mòbils no feien les coses que fan ara. Per tant, ara jo gairebé substituiria els ordinadors pels... Bueno, de fet, s'està substituint en aquest programa els ordinadors pels mòbils. Per tant, tenim identificat una necessitat social rellevant, real, important i no inventada. I pensem com intentar solucionar-la. Doncs agafem uns joves, voluntaris, en aquest cas, els formem. Per tant, adquireixen uns aprenentatges sobre noves tecnologies? No, ja els tenen els aprenentatges sobre les tecnologies dels joves. Els hem de formar sobre habilitats comunicatives, sobre aspectes didàctics, sobre paciència, sobre com tractar les persones grans, etc. Els situem en parelles, amb un objectiu, amb un compromís, i cada parella de joves es dedica a formar 8 persones adultes en noves tecnologies durant uns mesos. La gràcia d'aquest projecte és que no es fa de forma autònoma. Necessites un treball en xarxa brutal, necessites uns instituts o uns esplais d'on captar els joves, necessites uns casals de gent gran d'on captar les persones adultes, necessites d'un ajuntament que et cedeixi un lloc on hi ha 8 ordinadors, o necessites d'una empresa que te'l situï, en aquest cas Microsoft, que va apostar pel projecte al principi i ens va donar doncs, una sala amb ordinadors, etc., per poder-ho fer. El resultat d'aquest projecte, m'agradaria que el miréssim en un vídeo de 4 minuts on els mateixos... Es va fer de les primeres versions d'aquest vídeo, per tant el veureu una mica antic, però veureu com parlen els joves que feien de formadors i expliquen el que ha representat per ells l'experiència, i m'agradaria que paréssiu molta atenció a les paraules que fan servir, i també parlen les persones beneficiàries del servei. També m'agradaria que escoltéssiu. Es un proyecto que lo que nos hace es primero formar a nosotros, ¿no? Y después nosotros lo que hacemos es, de un modo gratuito, enseñar a adultos un poco las bases de la informática. Este proyecto ha intentado en principio, desde la Fundación Splay, involucrar a un montón de entidades del tercer sector y a la empresa, que obviamente una de las financiadoras, la financiadora principal es Microsoft. Para nosotros no es tanto darle prestaciones o servicios a la gente, sino un acompañamiento integral, ¿no? Y sí que nosotros como ayuntamiento necesitamos la iniciativa privada. ¿Tornar a probar? Para poder hacerlo conjuntamente. ¿Qué es porque no cargan de, potser? Haces primero formar a nosotros, ¿no? Y después nosotros lo que hacemos es, de un modo gratuito, enseñar a adultos un poco las bases de la informática. Este proyecto ha intentado en principio, desde la Fundación Splay, involucrar a un montón de entidades del tercer sector y además a la empresa, que obviamente una de las financiadoras o la financiadora principal es Microsoft. Para nosotros no es tanto darle prestaciones o servicios a la gente, sino un acompañamiento integral, ¿no? Y ahí sí que nosotros como ayuntamiento necesitamos la iniciativa privada para poder hacerlo conjuntamente. Después, en cada distrito, en cada barrio, en cada ayuntamiento, lo que se ha ido haciendo es involucrar poco a poco, primero, al sistema educativo formal, que está muy lejano siempre. En nuestro centro pensamos que el colegio no puede ser un gueto, un recinto cerrado, y es muy importante lanzar redes y tener un tejido social, ¿no? Y el tejido social va más allá de la valla del colegio. Entonces, hay que abrir el colegio y hay que abrirlo al barrio. Significa sentarse todos juntos, en igualdad de oportunidades, en condiciones, no solamente contratar el proyecto a la entidad y pagarle, sino diseñarlo con ellos, trabajarlo con ellos, evaluarlo con ellos, y que todos los sitios aparezcamos como que tanto la iniciativa social como el sector público están coordinados. Nos
jóvenes tienen una formación técnica muy amplia, entonces lo que se utiliza un poco de excusa es que vamos a trabajar contenidos técnicos para trabajar actitudes y habilidades sociales al 85%. Es un poco lo que le hemos formado, ha sido en un poco que entiendan que la brecha digital, la psicología de los adultos, cómo trabajar con los adultos, el tema de la comunicación, cómo poder hablar, habilidades sociales. Yo creo que estos alumnos están aprendiendo cosas que a largo plazo se verán mucho mejor. Yo estoy convencida de que estas madres se van a encargar de decir lo bueno que ha sido esto. El primer día, pues, tuve muchos nervios, pero no sé, lo que más he aprendido, yo creo que a tener paciencia, saberme explicar un poco mejor, a tener más confianza en mí misma. Mi experiencia ha sido muy buena, ha sido tremendamente positiva, porque yo llegué en un punto que no sabía nada, o sea, no sabía nada de informática, absolutamente nada. La primera vez que me puse delante de un ordenador, alucinaba. Al principio te impacta, te corta un poquito, porque dices, joder, estos chavalitos jóvenes. Pero no lo miro desde el punto de vista ese, sino que yo vengo a aprender algo que alguien me va a enseñar. Muchas veces la gente está equivocada, ¿no? Creo, respecto a que una persona que sea joven no puede aprender, o sea, no puede aportarte nada nuevo. Al contrario, a lo mejor te puede aportar más. Nunca piensas que tú vas a poder enseñar a una persona más mayor que tú. Siempre piensas el aprender de la experiencia, ¿no? La manera de enseñar. Yo volví al colegio ahora mismo. Sois muy pacientes, sois gente muy preparada, gente que os preocupa el saber. Es como que ves que los demás hacen algo para aprender, entonces piensas que, joder, que a ti te están dando la oportunidad de aprender, pues me ayuda a aprovechar más lo que me quieren enseñar los demás, para luego poder enseñarlo yo. Entonces yo pienso que si realmente quieres hacer una cosa y quieres cambiar tu sociedad porque no te gusta, empezar desde ti mismo. Es que no lo piensen, que vengan para acá, ya. Y además es que les iba a crear todo un mundo aparte. O sea, les iba a enriquecer como personas. Que lo urgente no nos distraiga de lo importante. Y lo importante es tender esas redes al barrio. Llame a Brindina, me pregunté con Dorina, Chayen. Toma cames, me tu cama, a tu pesquero la gallora. No sé si us heu quedat amb algunes frases dels joves o de les persones, no? Per mi n'hi ha una molt important, que és la de la noia aquella de, home, veient això, tens ganes d'aprendre més coses, tu, no? Perquè li dones valor a l'aprenentatge, no? Això és molt important. Li preguntaven en una jornada també d'aprenentatge i servei al director d'un institut que amb una de les seves assignatures va posar de forma obligatòria un projecte d'aprenentatge i servei que li deien Joves pel Barri, bueno, li diuen perquè encara el fan, on joves de l'institut, dintre de la seva assignatura, fan una formació de voluntaris, de voluntariat, i s'impliquen en associacions del seu barri, que hi ha al seu voltant. Li deien si això tenia resultats acadèmics positius, no? I com a anècdota, no, la resposta del director és: mira, nosaltres fem un Sant Jordi cada any, un sopar amb famílies, i sempre després d'acabar ens quedem tots els profes recollint-ho. Per primera vegada s'han quedat joves a recollir sense dir res, no? I són els joves que van participar en el projecte de Joves pel Barri, no? Hi ha un canvi actitudinal molt important amb joves que participen en projectes d'aprenentatge i servei, no? Quan a mi em pregunten si funciona o no, per mi hi ha aquestes 1, 2, 3, 4, 5 punts que són claus, val? Un és l'autoestima, i ho veieu amb el que comentaven les noies, no? Et sents valorat, et sents important, et sents una persona amb utilitat social. L'altre és la responsabilitat,
adquireixes un compromís amb una acció de transformació forta, perquè depèn de tu que allò tiri endavant. Tu ets el protagonista d'aquella història. L'altre és el que us comentava ara fa poc, la noia aquella dient, ostres, te n'adones de l'important, les oportunitats d'aprenentatge que tenim i les ganes, que, és a dir, augmenta la motivació per poder tirar endavant processos d'aprenentatge. L'altre és la sensibilitat social i sobretot a determinades edats. Us imagineu els 14, 15, 16 anys, que és el moment de mirar-se al melic, no? Que els problemes meus són els únics problemes que existeixen en el món, doncs tenir un bany de realitats i necessitats socials reals i actuals, doncs és molt important aquesta edat. Dic aquesta edat per concretar-ho, però en petits i en persones adultes, doncs evidentment també. I evidentment doncs, el que és la convivència i les relacions interpersonals que establim amb aquests projectes. En tenim moltes més i les que us explicaré són sobretot experiències situades en altres àmbits diferents als d'actuació vostra. Perquè també l'aprenentatge i servei, una de les coses que té és que difícilment és una recepta copiable per igual a tots els àmbits educatius. Per tant, el que us recomano o el que sempre recomanem doncs és al revés, fer la passa en fora, veure que està funcionant en altres àmbits diferents al vostre, al teu, al propi, i fer un esforç d'adaptació i d'imaginació per replicar-ho. Això és una foto de fa 4 mesos, quan un grup de joves d'un esplai, d'Hospitalet, guanyava un premi que otorgava la Generalitat per un projecte d'aprenentatge i servei d'adoptar una plaça del seu barri, de fer un treball comunitari amb els veïns sobre els usos que se'n fan i de proposar tot un seguit de millores i accions per transformar aquesta plaça i a més adoptant-la, per tant, fent accions continuades en el temps de millora. En 10 anys, doncs, aquests projectes d'aprenentatge i servei arriben ja a les administracions i comencen a reconèixer doncs, la importància d'aquesta metodologia. Un altre projecte, en aquest cas, de joves d'un institut i d'un esplai de Sant Joan d'Espí, del NUS, que consisteix en fer un curtmetratge de 20 minuts sobre el fet migratori de les persones nouvingudes a Sant Joan d'Espí, que han elaborat doncs, els mateixos joves, des del guió, escollir la música, veure totes les tècniques de gravació, etc., edició d'aquest vídeo i, evidentment, d'interpretació. Us el recomano, també està per YouTube, el podeu veure. O un projecte també molt, molt xulo que està fent el grup d'indis, es diuen, són persones adultes amb discapacitat de l'Esplai Pubillacases, de l'Hospitalet, que el que fan és sessions periòdiques de conte a contes a l'Hospital de Sant Joan de Déu i a la biblioteca del seu barri. Ells mateixos s'han elaborat un guió d'una història, d'un conte, s'han elaborat les seves titelles i l'interpreten amb totes les dificultats que té per a les persones adultes amb discapacitat, doncs aspectes comunicatius, de fluïdesa, etc. De nervis, de treballar en equip, i realment està funcionant molt bé. Aquest és el que acabeu de comentar ara i que segurament seguireu treballant després, em sembla, en un taller. Els gestors culturals en l'àmbit penitenciari. O aquest altre, que també ha sigut un dels projectes estrella de l'aprenentatge i servei, per l'impacte, pel volum, perquè moltes escoles, molts esplais i altres entitats educatives i socials doncs, s'hi han afegit i s'hi han pujat al carro. Sabeu que el Banc de Sang i Teixits de Catalunya doncs, té una gran necessitat d'incorporar sang diàriament i també té una necessitat de sensibilitzar a la societat per aquest fet. Els nens, joves i persones que hi participen doncs, evidentment adquireixen uns aprenentatges brutals sobre aspectes tècnics i mèdics de la sang, evidentment social sobre la necessitat de la sang
i evidentment doncs, uns aprenentatges vinculats als valors. I aquests infants, aquests joves, aquestes persones el que fan és campanyes de promoció de donació de sang, perquè evident, els que són menors d'edat no poden donar sang. Això es tradueix, i aquí es poso en unes fotos, en tot un seguit d'activitats educatives d'aprenentatge brutals, on estan veient això, malalties, tipologies d'accidents més freqüents, etc., maneres d'evitar-ho, tipologies de sang, necessitats, les més importants, etc. I totes les campanyes que fan socials per recollir aquesta sang. On es fa aquest projecte d'aprenentatge i servei, l'increment de donacions de sang es dispara d'una manera brutal. Per tant, el Banc de Sang i Teixits és una de les campanyes més eficaces que té, molt més que fer qualsevol tríptic i difusió feta des de l'administració, bueno, des de l'agència, que és en aquest cas. I per altra banda, és a dir, el servei realment és molt eficaç fer-ho a través d'un projecte d'aprenentatge i servei, però a vegades els aprenentatges dels infants que hi participen en aquesta campanya doncs, també són brutals. Què tenen en comú totes aquestes experiències que us presentava? La necessitat social, el servei a la comunitat i els aprenentatges. Tot lligat a través d'un treball en xarxa amb diferents actors de l'entorn. I aquests principis, aquests fonaments, els podem reflectir, muntar amb aquestes cinc bases que fins i tot abans heu comentat. El servei no és un simulacre, no ens estem inventant res, si no, no funcionaria. És un servei real que parteix d'una necessitat de l'entorn, sigui social, ambiental, el que sigui, adaptada a les persones que faran el projecte, evidentment. No podem intentar afrontar servei, necessitats que no estem capaços per treballar. L'altre aspecte és l'aprenentatge, els aprenentatges que donen sentit i significat a aquest servei són aprenentatges molt vivencials, molt orientats a l'acció i per tant que tenen una utilitat directa. El projecte, és a dir, això no passa per l'atzar, els aprenentatges no passen per ratzar en els projectes d'aprenentatge i servei. Hi ha un projecte educatiu, hi ha una intencionalitat educativa que l'estableix qui guia aquest projecte, és a dir, els educadors, a l'hora de planificar el projecte, tot el que passarà, quin aprenentatge volem que passin, en quin moment, quins objectius ens marquem, etc. Això en clau de participació i protagonisme de les persones que hi participen. Tant les persones que presten el servei com a vegades els beneficiaris d'aquest mateix servei. Aquesta participació ha de ser real també. I en el moment que no és real, en el moment que és només un simulacre i estem posant persones consumidores d'un projecte totalment definit, és quan ens comencen a trontollar aquests projectes tan vivencials que són els projectes d'aprenentatge i servei. I evidentment, com tot projecte educatiu, un dels aspectes fonamentals és que siguem capaços de planificar moments d'aturada, de reflexió, de veure si el que ens havíem marcat com a aprenentatge els estem assolint, de veure si el servei, aquesta millora i transformació de l'entorn l'estem també assolint o no. Doncs són moments bàsics i fonamentals de qualsevol projecte d'aprenentatge i servei. Aquests són els cinc requisits, els cinc aspectes bàsics. En tot cas, podríem arribar fins a 15, fins a 20 indicadors o criteris que ens dirien si un projecte d'aprenentatge i servei és millor o bueno, no és tan bo i encara pot millorar. En tot cas, qualsevol projecte d'aprenentatge i servei que pensem, que organitzem, s'hauria de fonamentar en aquestes cinc potes i a partir d'aquí començar-lo a pensar. Una de les gràcies del projecte d'aprenentatge i servei és que
els beneficiaris d'aquest servei no som nosaltres mateixos. No és el jo. Ni som el nostre entorn més immediat en nosaltres. És la comunitat. Per tant, aquí entren en joc molts aspectes d'alteritat, de treball pels altres, de compromís i solidaritat. Entren en joc molts valors que després ens permetran aprofundir en diferents tipus d'aprenentatges. Si haguéssim de reflectir cinc aspectes també d'aquests resultats educatius dels projectes d'aprenentatge i servei, que ja havíem esmentat una mica abans, en tot cas és l'autoestima, aquest sentiment d'utilitat i de valor de les persones beneficiàries del servei i a la vegada els que el porten a terme, aquestes habilitats socials, capacitats de comunicació i de relació que tenen tots els projectes d'aprenentatge i servei, aquests coneixements i competències professionals que establim, aquesta educació en valors que representa. Hi ha una autora, la Victòria Camps, que diu que els valors difícilment es transmeten, no? I que per ensenyar o per aprendre valors l'única manera és atrapar-los en grup, val? Situar-los a sobre la taula en una situació i que el grup, no la persona, el grup l'atrapi aquest valor. Possiblement les situacions més idònies per treballar amb aquesta metodologia és l'aprenentatge i servei, en aquest cas. I, evidentment, la participació ciutadana. Si recuperem aquells tres punts del principi de tot del que us comentava, no? De que doncs, ens falten doncs, en un moment on l'educació ha de fer èmfasi en que ens falten ciutadans més actius, més participatius i més compromesos, doncs això ens quadraria bastant. És a dir, quan intentem definir l'aprenentatge i servei, sempre comencem dient que és una metodologia que combina, en el fons és més que una metodologia, és una manera d'entendre l'educació, basada en la participació activa i la contribució a la millora de la qualitat de vida i la transformació social. És a dir, aquella primera diapositiva de quina és la finalitat última de l'educació, doncs la mantenim present a l'hora de planificar un projecte. Per altra banda, també és una manera diferent d'entendre els aprenentatges, no basats en la capacitat de recollir un conjunt d'informacions i de pautes i d'indicacions de què està bé i què no està bé, sinó amb la capacitat de recercar, actuar, reflexionar i ser actius en tot cas en aquest aprenentatge que adquirim. I una manera d'entendre els valors basada en la vivència, en l'experiència i en la construcció col·lectiva d'aquests. Quan jo el que vinc a fer aquí una mica en el fons és de comercial, de motivar-vos i dir-vos que això funciona, que no és una parida de pocs sinó de molts i que s'està fent a molts llocs. Per tant, no us vinc a explicar com es fa un projecte d'aprenentatge i servei, perquè en això hi ha moltes guies publicades, Hi ha guies més senzilles de com fer aprenentatge i servei amb les entitats socials, de com fer impulsar aprenentatge i servei en l'àmbit local, de com fer aprenentatge i servei en centres educatius, i tot això ho teniu penjat en webs. I també hi ha molts llibres més teòrics i escrits aquí a Catalunya i també a fora sobre l'aprenentatge i servei. En aquests llibres i en aquestes guies trobareu de forma molt sistemàtica i molt recollida com es fa o com us recomanen dissenyar un projecte d'aprenentatge i servei. Com a dissenyadors, com a educadors, que hauríeu de guiar un procés d'aquesta tipologia, doncs bàsicament és això, és relativament senzill. Preparar-ho, realitzar-ho i avaluar-ho. Pensar per on començar, quines necessitats educatives i socials tenim a l'entorn, començar a dissenyar un projecte. Aquest element és clau, el treball en xarxa, és a dir, sols no podrem fer un projecte d'aprenentatge i servei, necessitarem implicació d'altres agents, altres actors, planificar-ho amb el grup, perquè recordeu aquí que un dels requisits bàsics és el protagonisme i la participació de les persones implicades, evidentment executar-lo, celebrar-ho,
i evidentment avaluar-ho. I aquesta avaluació no és només al final, no és una etapa ordenada cronològicament, sinó que hauria d'estar repartida en molts altres àmbits. Resumint, per què és útil i per què us recomano que intenteu fer aprenentatge i servei? Perquè estimula la motivació per l'aprenentatge de les persones, perquè millora els resultats, perquè millora el clima de convivència, perquè força moltes situacions de convivència, perquè ajuda a vincular-se, perquè fomenta aquesta sensibilitat de les persones i fomenta aquest compromís amb la societat i amb els altres, perquè consolida la imatge social dels centres que apliquen projectes d'aprenentatge i servei i perquè crea complicitat amb altres agents. I aquests 1, 2, 3, 4, 5, 6 punts doncs són aplicables a una escola bressol que faci un projecte d'aprenentatge i servei, a una AMPA, a un centre penitenciari, a un esplai, a un institut, a un centre de primària o a qualsevol altre centre educatiu i social que us imagineu. En tot cas, és un tornavís, recordeu, del maletí d'eines, no és la caixa d'eines. No podem basar totes les accions educatives que plantegem com a educadors en l'aprenentatge i servei, no tindria sentit. A més, implica un esforç cada projecte brutal, no tindríem prou energia. Però sí que, jo el que dic és que és un dret de les persones a viure una experiència o un projecte d'aprenentatge i servei en algun moment de la seva vida. Ja sigui una etapa més primària o més d'adults, però sí que és una oportunitat que haurien de poder oferir a les persones. I, abans de les preguntes, us recomano doncs, a aquesta web, no sé si podem accedir ara, està connectat a internet això? A dos webs us recomano, aquesta de teixint.wordpress.com és una proposta educativa que hem estat fent als centres de lleure de la Fundació Catalana de l'Esplai aquest any i on hem recollit 24 experiències de moment fetes en diferents àmbits, de petits a persones adultes i que hem intentat recollir de forma molt sistemàtica en forma d'experiències. A banda, doncs, evidentment, tenir un material pedagògic que explica i fonamenta què és l'aprenentatge i servei, etc. I l'altra web que us recomano és la web del Centre Promotor d'Aprenentatge i Servei. Quan això vam veure que tenia molt potencial, diferents entitats, la Fundació Jaume Bofill, la Fundació Catalana d'Esplai, la Universitat de Barcelona, la Diputació de Barcelona mateix, doncs vam crear un centre promotor, un centre impulsor d'aquesta metodologia i aquesta web és una mica des de l'inici el que ha anat recollint doncs, un gran bagatge d'experiències, un gran bagatge d'articles publicats, de guies, de llibres, etc., descarregables. I per tant, si algú vol estudiar-ho a fons, doncs bàsicament és la web de referència. Vale? En tot cas, quina és la situació ara actualment a Catalunya? O al món? A Estats Units, l'aprenentatge i servei són projectes obligatoris a l'educació bàsica. I ningú acaba l'educació formal sense haver fet projectes d'aprenentatge i servei. Amèrica Llatina és una metodologia molt habitual de treballar. I aquí a Catalunya, a nivell estatal, doncs estan impulsant diferents centres promotors que estan fent molts projectes des de les universitats o bé des de les escoles. I aquí a Catalunya, amb aquests 10 anys d'història, doncs hi ha hagut un recorregut molt creixent de l'aprenentatge i servei, fins al punt que ara, per exemple, el Departament d'Educació el que està plantejant és agafar per al següent any 100 instituts de Catalunya i en aquests 100 instituts de Catalunya doncs, formar equips docents i demanar-los que impulsin un projecte d'aprenentatge i servei en aquests 100 instituts vinculat a entitats socials i educatives dels barris propers. Amb el que implica
Perquè un aprenentatge servei a l'educació secundària obligatòria vol dir que aquests joves estan fent voluntariat fora del centre educatiu, amb hores que són fora de l'horari lectiu, amb les assegurances de pares i mares, bueno, les assegurances de l'escola que no està cobrint el que hauria de cobrir, i tots els buits legals que hi hagi pel mig. Val? En tot cas, és una aposta ferma per aquesta metodologia. Jo no sé si us he convençut o senzillament creieu que això no és aplicable. No sé, què en penseu? Algú s'imagina aquestes coses que hem vist amb nanos més petits o instituts o algun d'aquestes experiències, imagina algun projecte dintre del seu àmbit d'actuació? On veieu la dificultat? Amb el treballar en xarxa amb altres agents? Us complicaria massa la vida fer projectes d'aprenentatge i servei d'aquesta tipologia? És el que ja fem i senzillament és incorporar indicadors nous? Hola, bueno, jo sóc educadora social al Centre Penitenciari de Quatre Camins, ja ja tenim un programa en una colònia de gats que parava per allà i ara des de l'any passat doncs, hem intentat controlar-la, els estem esterilitzant i tal, i llavors els encarregats són els interns i llavors treballem conjuntament amb l'Ajuntament de la Roca i amb dues associacions de defensa dels animals que són els que varen formar els interns, els que es varen prestar tot el material i el que li fan el seguiment. I jo crec que va molt en aquesta línia. Hola, em dic Antònia i sóc col·laboradora del Centre Penitenciari Brians 1 i Brians 2. Soc de l'associació Reversís, que ens dediquem a formar gestors de ludoteques i l'únic que volia és animar-vos a fer projectes d'aprenentatge i serveis. El 2008 vam fer un projecte d'aprenentatge i servei a Brians 1, formant a gestors, a interns i internes del centre penitenciari, i aquests interns internes van fer un aprenentatge, van fer un servei als altres i van gestionar un fons lúdic i van convidar els seus companys a animar-se a jugar i a jugar amb altres. Bueno, això ja té un recorregut. La Joana explicarà el projecte de gestors de ludoteca, la Joana i la Montse, que sempre em deixo la Montse, els gestors de ludoteca a Brians 2, que han fet un camí que quan vam començar el 2010 no ens imaginaven que ells podrien fer tant, que ells podrien gestionar un fons lúdic, que ells podrien fer fulls, organitzar la gent, fer préstam, donar un pas i enfrontar-se i apoderar-se a altres companys, a funcionaris, partint de que la ludoteca, el servei que oferien era bo. I bueno, han fet un aprenentatge brutal. I bueno, això, que us animo, que es pot fer un projecte d'aprenentatge i servei petit dintre del centre o es pot fer un projecte d'aprenentatge i servei més gran organitzat amb entitats i tal. Que no tingueu por, que la xarxa aquesta d'aprenentatge té eines i us pot ajudar, no? I que és donar un pas i tirar endavant, que no és més feina, sinó és la mateixa feina que fem, que ens ajuden a estructurar-la, no? I un repte que li plantejava a ell era que a mi em sembla molt bé i estic molt animada amb el tema d'aprenentatge i servei i ho estic fent, però què has dit que fa 10 anys que estem fent aprenentatge i servei o APTS aquí a Catalunya i jo tiro un repte de dir
penso que estem fent aprenentatge i servei de manera estructurada a Catalunya, perquè hem après de coses que s'havia fet a Estats Units i tal, però que aquí a Catalunya, tant els esplais vostres com altra gent, està fent aprenentatge i servei des de fa 30 o 40 anys i que penso que és algo que portem al cot i que és una eina que tenim els catalans. Moltes gràcies. Bueno, jo era una mica... ha sorgit molts dubtes quan has estat comentant una mica tot el projecte en si, no?, de què anava el que és l'aprenentatge i servei, no? Que llavors penses, no?, com pots portar a terme, no?, una mica en el que és l'àmbit penitenciari, no?, en quina seria la metodologia que podries utilitzar, no?, una mica. Llavors també venen dubtes a nivell de contactes o relacions que puguis establir amb associacions i clar, treballar conjuntament. Sí que hi ha, diguéssim, sí que hi ha accions puntuals, no? Llavors, traslladar això amb el temps, no? Accions més llargues, no? Que hi hagués tot un treball més llarg, llavors, bueno, tot això, no? Són dubtes, no?, que dius com si seria factible, no és possible, bueno, o sí, no? Vull dir, que llavors la direcció del centre, clar, llavors això és una altra cosa, és una altra part, no?, de que la direcció del centre veiés, no?, que... jo que sé, com un grup pogués sortir, treballar conjuntament amb un altre grup exterior. Llavors, bueno, són dubtes, no?, que és interessant, el que passa que a l'hora de posar-lo a pràctica, clar, tot això s'ha de... és... bueno. Sí, em deixeu-ho si cas després. Dels projectes que comentàveu i del que deies, així que ja portem 30 o 40 anys fent d'aprenentatge i servei a Catalunya, doncs evidentment que sí. És a dir, que ho he començat intentant dir això, no m'he inventat res, no porto la sopa d'all, però sí que portem una metodologia i, per tant, una sistematització dels projectes i de les accions que fem. A l'hora d'escriure-la, a l'hora d'escriure quins són els indicadors de qualitat d'un projecte d'aprenentatge i servei, et forces a millorar determinats aspectes que no consideraves tan rellevants, etc., dels projectes que ja portàvem a terme. Per tant, no deixa de ser el que fèiem, però amb una intencionalitat clara d'etapes, de fases, d'indicadors i de criteris. I jo desconec molt el món penitenciari, em disculpareu, segurament no hauria d'estar aquí jo llavors, però el mateix passa amb els instituts. No saps lo tancats que arriben a ser els instituts de secundària. Els hi portes un projecte educatiu i els hi dius l'educació no acaba dintre la teva aula, obre la porta i surt al barri. Uf, no puc, això no podem, els pares se'm tiraran a sobre, no puc demanar als alumnes que fora del seu horari facin no sé què. Val, convences a un educador, a un mestre, a un professor. El professor ha de convèncer el claustre, ha de convèncer el director, després ha d'establir relacions amb altres entitats socials i educatives de la zona, a l'inspector d'educació ho ha de veure clar que això passi, val? Però per miracle les coses estan reproduint-se i estan funcionant, i la gent quan veu que una cosa funciona i que té aquests avantatges educatius i socials, que aquests 6 punts que us deia, doncs de tant en tant convencem algú, i de tant en tant el que deia aquell, el director de l'escola, no? O la mediadora, no sé qui era, de la Conecta Joven, no? Nos damos cuenta que se puede abrir la puerta, no? I que no somos un centro cerrado, no? Doncs, bueno, és el punt difícil de començar un projecte d'aprenentatge i servei, és aquest. Sí que podem començar amb coses més internes, però clar, està clar que una d'aquelles diapositives que el servei ha de ser pels altres i no pel jo i no pel nosaltres, sinó pels altres, implica sortir fora i transformar la societat del voltant. Aquí hi ha graus, tots els graus que vulguis posar-li, igual que hi ha tots els graus de participació de les persones en el disseny del projecte, hi ha tots els graus de treballar en xarxa, hi ha tots els graus de etc. No? No hi ha un projecte de plantejament de servei òptim i perfecte, evidentment. Soy Joana, educadora de Brians 2, y llevamos el proyecto de gestores culturales conjuntamente con Montse y con dos gestores que están ahora aquí. O
sea que es posible que salgan afuera y estén con nosotros en el proyecto, igual que están dentro en el proyecto. Lo que sí que está claro, y quiero también resaltar, que nosotros creo que la educación en el tiempo libre en las cárceles existe desde siempre, ¿vale? Y este tipo de trabajo existe desde siempre. Lo que creo que lo que nos ha facilitado la Fundación Splay con el Aprendizaje y Survey y lo que ha facilitado Antonia con la Asociación Rever es ayudarnos a darle una metodología, a sobre todo tenerlo por escrito, porque todo lo que hacemos, todas las propuestas que hacen los internos de interés de participación, de actividades, está todo registrado, escrito para darle una continuidad. Creo que en eso, cuando hablamos de innovar, entre comillas, creo que lo que queremos decir es eso, que por fin le hemos dado una estructura y que sobre todo tenéis, creemos, entre Brians 1, Brians 2, ahora está empezando Cuatro Camins y lo que se trabaja también en Figueras, creemos que tenemos recursos para seguir animando a trabajar desde ahí, desde pedir participación escuchar al interno y hacerle partícipe, porque desde ahí, desde la responsabilidad y desde el propio interés del colectivo es donde avanzamos. De verdad, nosotros llevamos 3 años funcionando con este proyecto y es un grupo que habitualmente suelen ser entre 15 y 25, 20, ¿sabes? Y no ha bajado de ahí, ¿no? Entonces, para mí, como experiencia de educadora, ya a nivel personal, nunca había tenido un grupo que hubiese sido tan continuo a nivel de número. Evidentemente, los internos se van, porque tienen que irse, evidentemente, pero van entrando otros, ¿no? Y vamos haciendo la autoformación, nos ayudan a hacer la formación ellos, nosotros, bueno, nos ayudan, ¿no? La hacen ellos, quiero decir, ¿no? Y creo que sí que es posible, sí creo que de 20 gestores culturales, un par pueden venir con nosotros, un par puede salir a alguna asociación, en todo caso, podemos tener retalladas a la hora de coger la furgo y poder pasar, tener que ir por la autovía, pero es lo único que nos corta el camino, las retalladas, pero no la motivación que tiene el colectivo. ¿Me explico? Porque se siente útil por ahí. Entonces yo creo que sí que es posible porque yo lo estoy viviendo. Lo he vivido, creo que ellos lo viven y, bueno, os invito a que nos digáis a ver cómo lo hacéis, pero es que ya lo sabéis hacer, ¿sabes? No hace falta que os expliquemos, sí que hace falta que os expliquemos cómo nos hemos estructurado, ¿no? Pero, bueno, más o menos, creo que me explico, porque como no me quites el micro, lo llevas claro. Jo el que sí que m'ofereixo és, a partir d'ara, aquí tenim el meu mail, cxifra@splay.org, qualsevol iniciativa que engegueu, doncs, si me la vulgueu comunicar i em digueu, escolta, que estem intentant fer això, dona'ns un cop de mà, dona'm una idea, etc., doncs tranquil·lament m'ho feu arribar i us intentaré ajudar. Val? Molta sort.